Benvinguts al Centre d'Interpretació de la Comarca de les Garrigues. L'emplaçament de la comarca cal buscar-lo a la part de ponent de Catalunya, a l'extrem occidental del país. La llenca de terra que configura la comarca de les Garrigues es troba ubicada entre la Plana de Lleida, en la part nord, i la Serralada Prelitoral, en la seva part meridional i sud-est, coincidint amb el que són les muntanyes de Prades i la Serra de la Llena. La seva extensió és de 799,71 km², amb una població al voltant dels 20.000 habitants. Administrativament, ens trobem a l'extrem sud de la demarcació de Lleida, limitant amb la de Tarragona, concretament amb la comarca de la Conca de Barberà a l'est, al sud amb el Priorat i al sud-est amb la Ribera d'Ebre. Pel que fa al vessant nord, limita amb comarques de la Plana de Lleida conegudes en èpoques anteriors com la Plana del Mas Cansà. La comarca de les Garrigues està constituïda per 24 municipis i la seva capital és les Borges Blanques. L'orografia de la comarca de les Garrigues es presenta d'una forma accidentada a mesura que ens dirigim de nord a sud. El nord, més planer i regat per les aigües del Canal d'Urgell, es presenta amb una fisonomia verda i ufanosa, amb una productivitat agrària rica en fruites. Les pomeres, les pereres i els presseguers, en totes les seves modalitats, són treballats pels pagesos d'aquests municipis. El centre i el sud de la comarca presenten una altra fisonomia del paisatge, més ferèstec, més muntanyós, més àrid, però amb un encant únic que compagina el cultiu de l'olivera i l'ametller amb grans espais de bosc i amb una arquitectura popular on es veu esmerçada la força i la voluntat dels garriguencs. Els cereals com l'ordi i el blat ocupen importants extensions de conreu i la vinya persisteix en el sector sud-oriental amb una producció de vi de molta qualitat i amb denominació d'origen Costers del Segre. Darrerament hi ha hagut una important extensió del sector ramader amb la implantació de granges d'engreix de porc, de boví i d'aviram. El riu Set és la principal artèria natural que travessa la comarca d'est a oest. Neix al bell mig de la Serra de la Llena, al terme municipal del Vilosell, i desaigua al riu Segre, tot i que la rigorositat extrema del clima fa que durant molts mesos de l'any no tingui aigua. Us convidem a endinsar-vos a la comarca de les Garrigues, on podreu gaudir de l'art, de la cultura, dels costums i tradicions, de les rutes i de la gastronomia.